Qui ho sap? Doncs hem vingut a aprendre, no? I a divertir-se una estona. Això mateix. Mireu, sabeu què passa? Sabeu quants quilos de residus al dia generem cadascú de nosaltres? Qui ho sap, això? Jo us ho explicaré. 1 quilo 700 grams. Això és una passada. I què passa? Que a més, si no posem les coses, cada cosa en el seu lloc, i nosaltres precisament el que hem vingut a fer és això, no? A intentar que cadascú posi cada cosa en el seu lloc. Ens voleu acompanyar o no, senyoreta? Què hem de fer ara? Sí, bueno, si voleu gaudir d'un espectacle que us deixarà bocabadats i a més aprendre a reduir residus, a reutilitzar tot allò que puguem i a reciclar bé, només cal que vingueu amb nosaltres. Vindreu amb nosaltres o no? Doncs va. Ja hi som. El que arribava tard ja no hi és. Joan Carles, on ets? El director. Hola. En Joan Carles està fent de tècnico de sonido 3.0. Gràcies, Joan Carles. Estàs preparat o no? Senyor Joan Què Carles. passa avui? Au! Ueps, no passa res, eh? Au, cacau, nenis! Això de que els ciclistes quan acaben no és un mite, eh? No és un mite pas això dels esmorzars, eh?